Notícies en xarxa. Edició Matí. Amb Vanessa Raja. Dos quarts de 10 del matí i abordem més qüestions de l'actualitat del país d'aquest dilluns. I ens centrem mirant a l'Associació Catalana de Municipis, que ha renovat la cúpula i des de divendres compta amb Lluís Soler com a president. És alcalde de Deltebre des del 2015 i ara assumeix la responsabilitat de representar a més del 95% dels municipis catalans. Xerrarem amb ell en els propers minuts, fins al final d'aquest Notícies en xarxa. El saludem en connexió amb el plató de Canal Terres de l'Ebre. Senyor Soler, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Primer de tot, enhorabona pel càrrec, per aquesta elecció. A veure, amb quina voluntat assumeix el pes d'aquesta entitat en un moment políticament molt compromès? Bueno, pues en tot cas, l'assumim amb una il·lusió important, però també amb la responsabilitat que comporta aquesta representació. L'Associació Catalana de Municipis i Comarques avui representa a 1.700 entitats locals, de les quals pues hi ha les 4 diputacions catalanes, hi ha els 41 consells comarcals, però també hi ha el 99% de municipis, 935 municipis, ajuntaments, dels 947 municipis catalans que hi ha actualment. Per tant, vol dir que això provoca pues una responsabilitat important per donar aquest punt d'enfortiment al món local i de treball conjunt amb el món local, i més amb el context polític que estem vivint pues al nostre país. Senyor Soler, porten el càrrec, com qui diu, dos dies, des de divendres, tres, si comptem el d'avui. És cert que ja ha demanat una reunió amb el president Quim Torra? Pues sí, és així. El divendres per la tarda, una de les primeres coses que vaig fer va ser oficialment pues demanar reunió amb el president de la Generalitat, perquè penso que és important poder que des del món local també puguem tindre aquest punt d'incís, però sobretot de legitimació a lo que seria la resposta a la sentència. A nosaltres no ens pertoca, com a Associació Catalana de Municipis i Comarques, fer proposta directa a la resposta, però sí que és evident pues que l'efecte multiplicador que pot provocar la legitimació per part del món local pues és important davant d'aquest context polític. Per això vaig aprofitar, quan el president em va trucar per a felicitar-me, pues de ficar-me a la seva disposició i de demanar-li que, quan ell ho cregui oportú, per treballar amb tot el context de resposta a la sentència, pues que estem a disposició seva per a reunir-nos quan cregui el moment adequat. Precisament, estem parlant molt de la política del moment, d'aquesta sentència, però és evident que vostè, amb el pes que representa la presidència d'una entitat com l'ACM, hi ha moltes més casuístiques i molts més temes que afecten el món municipal. Què li vol dir al president Torra quan tingui l'oportunitat de parlar amb ell i d'exposar-li punts de vista i demandes del territori? Bueno, d'entrada, jo crec que el que hem de tenir clar és una mica els objectius que vaig fixar el divendres com a candidat a la presidència, i que al cap d'una estona me van poder ratificar amb el 95% dels vots dels alcaldes i alcaldesses, i en aquest cas representants municipals que formen part de l'ACM. Un primer, que és claríssim, seria tot el que és l'empoderament del poder públic local, amb tot el que seria l'assistència que segueix la qualitat de l'ACM, però també el que és el generar capital humà dintre de l'àmbit de la formació especialitzada que l'ACM pues fa als diferents electes i treballadors públics. Això serien dues qüestions bàsiques, ordinàries, que es fan avui per avui amb segell de qualitat des de l'ACM. Però també en altres reptes importants de país, no? Pues, per una banda, que és el que li hem d'exposar també al govern i en aquest cas al president, pues una banda que tinguin clar que l'ACM i el món local continuarà sent un aliat estratègic de les institucions catalanes, un aliat estratègic per tirar endavant pues aquest anhel col·lectiu de llibertat pública, de llibertats individuals, de llibertats públiques, però sobretot de llibertats com a país també. I també un altre repte important avui per avui, que seria el que és el fet de que engeguem un procés d'unificació entre l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, que se constituirà pues, en breu, en poques setmanes, la Federació de Municipis, i que un dels grans reptes que han sigut recurrents durant la història dels últims anys, però que aquest mandat de 4 anys l'hem d'afrontar amb el màxim rigor
amb el màxim rigor i legitimació possible, és el procés d'unificació entre les dues entitats municipalistes per intentar crear una única entitat municipalista que li doni força, que li doni plom, que li doni contingut a tot el que és aquest segell de qualitat amb els valors afegits de les dues entitats. I un altre punt que també li volem traslladar al president Torra, és dos temes. Un, que seria la internacionalització del model d'èxit del municipalisme català, que per tant vol dir que des de l'ACM hem de treballar amb les relacions internacionals per anar assumint noves pràctiques d'èxit, però també per anar traslladant i exportant aquelles pràctiques d'èxit que formen part de l'eix vertebrador del municipalisme català, i també el que seria el lideratge de la veu municipal pel que fa referència a la capacitat normativa de les institucions, de les cambres legislatives, amb tot allò que afecta el món local. Per tant, l'ACM volem capitanejar, volem liderar tot el que seria l'èmfasi de la normativa que té una afectació al món local, i volem donar la nostra creant continguts, dinamitzant el que serien les comissions sectorials de la pròpia Associació Catalana de Municipis i treballant perquè el país tingui una capacitat normativa que en el que afecta al món local estigui legitimada pel propi món local. I en aquest cas, aquests serien els sis objectius bàsics que ens plantegem i dels quals n'hi ha que tenen una vessant directa correlacionada amb el que serien les institucions catalanes. Senyor Soler, plantejava que un dels objectius que es planteja ben aviat és aquesta unificació de les dues entitats municipalistes que hi ha a Catalunya. Expliqueu una miqueta, perquè, a veure, de fet, una sempre s'ha identificat, diguéssim, amb el moviment més catalanista o independentista o sobiranista, i l'altra, la federació, en aquest cas, sempre s'ha identificat com a representant dels ajuntaments, diguéssim, socialistes, per dir-ho així. Aquesta unificació vol dir que el que estava passant ara era una anomalia? Tenir dues entitats municipalistes a Catalunya? Jo crec que en aquest cas el municipalisme s'ha d'adequar per donar un molt bon servei a lo que és la pròpia ciutadania, i així ho han de fer des dels lobbies del propi municipalisme, com podria representar o com representa l'ACM i la Federació de Municipis de Catalunya. I en aquest cas, cada ajuntament, per la seva propi principi d'autonomia local, té la legitimitat marcar els punts ideològics que creu oportú d'acord amb la confiança ciutadana que ha rebut a les contestes electorals. Per tant, no té sentit que a hores d'ara que el punt de transversalitat i de canvi polític, de context polític a nivell de les entitats municipalistes també, porta a una certa transversalitat àmplia, no té sentit que aquestes dues entitats se separin en funció del caràcter ideològic dels partits majoritaris on representen. Per tant, jo crec que el que hem de buscar és el punt de confluència d'aquest segell de qualitat, de les millors coses que fa la Federació de Municipis de Catalunya, de les millors coses que fa l'Associació Catalana de Municipis, i donar-li aquest punt de valor afegit d'efecte multiplicador a el que serien els nostres ens locals, el de les dues entitats. Per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, creiem que aquest mandat és un mandat interessant i és un mandat que hem d'abordar d'una vegada per totes el procés d'unificació amb la Federació de Municipis de Catalunya, creant així una única entitat, amb el punt d'heterogeneïtat que marqui la representació ideològica de cadascun dels ajuntaments, per suposat, però donant aquest punt de valor afegit i de segell de qualitat a el que són les pràctiques i suport a l'ens local. Senyor Soler, una de les qüestions que aquí notem nosaltres quan entrevistem els alcaldes és una queixa reiterada, de debò, i ara vostè em dirà si sí o si no. Una de les queixes dels alcaldes és que falten pressupostos, que falten diners per inversions i que estem en una situació precària a nivell econòmic a Catalunya, amb uns pressupostos prorrogats des de fa 2 anys. Tenim sobre la taula un avantprojecte de pressupostos pel 2020, els fa patir que puguin tornar a quedar bloquejats, a més, en una situació política que no és gens fàcil en aquests moments? És evident que la situació i el context polític no ajuda gens per a tindre un clima d'estabilitat i de pressupostos, però també és evident que el món local sorgeix en aquesta nova etapa després d'unes eleccions el passat 26 de maig, on alcaldes i alcaldesses actuals van assumir la confiança de la ciutadania gràcies a uns programes de govern, i que aquests programes de govern també s'han de traslladar amb una certa correlació amb el que és el govern de la Generalitat i amb les institucions catalanes. Per tant, vol dir que poder aprovar pressupostos
pressupostos també és un tema necessari a nivell de país, però també és un tema imprescindible a nivell del món local per poder donar compliment en aquest punt de confiança ciutadana que van rebre la ciutadania el passat 26 de maig, els representants electes locals. Tindre pressupostos ens pot permetre dur a terme una sèrie d'inversions, una sèrie de casuístiques, una sèrie d'accions a nivell del govern de la Generalitat, pues que van alineades amb la voluntat ciutadana ratificada el passat 26 de maig a les eleccions locals. Per tant, és molt aconsellable pues, que malgrat aquest clima de context polític que tenim actualment, pues, que puguem trencar amb un punt d'inflexió el que seria la pròrroga de pressupostos dels últims dos anys i que puguem tindre pressupostos de la Generalitat per al proper any 2000, per al proper exercici. L'any 2020, bàsicament, que és el proper que tocaria. L'any 2020. Senyor Soler, a veure, que això ens hi trobarem en els propers dies i vostè ara ja com a president de l'ACM s'hi trobarà també, és aquesta petició del Tribunal Suprem, ha demanat al president Torra que retiri la pancarta dels presos polítics. De fet, és una cosa que ja ens sona molt de l'anterior campanya electoral i va haver-hi molts estira i arronsa fins al punt que el president Torra haurà d'anar declarant al seu moment per l'anterior campanya electoral. Quina actitud han de tenir els ajuntaments? Perquè és probable que ens anem trobant amb requeriments judicials a més ajuntaments que els hi demanin retirar llaços grocs, retirar pancartes. Quina actitud han de mostrar els ajuntaments? O aquí és una mica a criteri de cadascú? Bueno, jo crec que això en els propers dies ho haurem d'abordar amb els serveis jurídics de l'Associació Catalana de Municipis per tal d'establir una línia conjunta perquè tothom tingui clar a lo que se pot exposar fent una cosa o fent una altra. Però la veritat és que en un estat que hauria de tindre no només el nom de democràtic, sinó que també hauria d'exercir en plenitud la seva democràcia com a qualitat d'un país modern, la llibertat d'expressió i la llibertat ideològica haurien de ser la base, no? I si atenem a més al principi d'autonomia local, entenem pues, que no haurien d'haure resolucions judicials en aquest sentit de treure el que són les manifestacions públiques de la voluntat ciutadana de cada ens local en relació amb el que seria la llibertat dels presos polítics o el que seria, en aquest cas, l'anhel de llibertats públiques i de la independència del país. Per tant, dient això com a manifestació pròpiament política i amb la voluntat pues, de tindre aquest suport jurídic que ens pugui donar força a les decisions que lliurement prengui cadascun dels ens locals i dels seus respectius alcaldes, pues, des de l'ACM treballarem per donar la màxima cobertura a tots els ens locals que així tinguin problemàtiques al respecte. Els donaran prou si una directriu? A terme en aquest sentit. Els donaran una directriu? Bueno, en tot cas, ho deixarem... en tot cas, pues, en els propers dies, com dic, pues, ho avaluarem amb els serveis jurídics i donarem pues, aquelles indicacions possibles. Jo crec que són més indicacions que directrius. Les directrius no deixen de ser punts de criteri imposat i, per tant, jo crec que l'autonomia local és bàsica i, per tant, les indicacions seran les adequades per tal que els ens locals puguin fer el que lliurement creguin oportú. Afegir més qüestions de futur immediat a més, perquè d'aquí pocs dies s'ha de conèixer la sentència, el judici, el procés. Quina creu que ha de ser la resposta de la ciutadania i de les institucions? Com ho veu? Bueno, en tot cas, la resposta de la ciutadania i de les institucions ha d'anar molt lligades, han d'anar correlacionades, perquè és evident que un país, quan té un anhel col·lectiu majoritari i ampli, com és el cas de Catalunya, no podem anar atomitzant cadascuna de les qüestions, perquè llavors perdem força. El que ens dona força és anar tots junts. I, per tant, la unitat és bàsica, no? Però no només unitat política, sinó unitat amb la societat civil. Per tant, jo crec que quina és la resposta que s'hauria de donar? Jo crec que no ens pertoca a l'Associació Catalana de Municipis proposar la resposta, sinó que el que hem de confiar és en el govern de la Generalitat, en aquest cas, que és qui ha de capitanejar els diferents escenaris de resposta, avaluant cadascun dels efectes que pugui tindre, tenint sempre clar pues, que l'objectiu nostre és inalienable i que és pues, la creació, en aquest cas, de l'assumpció d'un estat propi, però també tenint clar que no podem
podem caure en cap cas en un sistema de frustració generalitzat en funció de la resposta que haguem de fer. Per tant, nosaltres, com a Associació Catalana de Municipis, com a món local, estarem a disposició del govern de la Generalitat, com dia abans, com un aliat estratègic per a legitimar pues, aquella acció que faci el govern de la Generalitat, legitimar-ho entre els ens locals i permetre, en aquest cas, que l'efecte multiplicador que suposi aquesta resposta a la sentència sigui àmplia, transversal i majoritària per donar un efecte contundent, no? I un efecte contundent pues, que ens porti pues, a donar esta imatge, esta radiografia, esta gràfica de que Catalunya és un sol, és un bloc que defensa les llibertats públiques com no pot ser d'altra forma. Per tant, entenc per la seva resposta, senyor Soler, que l'ACM directament no està col·laborant amb la preparació d'aquesta resposta com a mínim institucional, sinó que estan una mica a l'espera de que allò que se'ls hi pugui dir, no? Per dir-ho així. Bueno, en aquest cas jo vaig entrar de president divendres a la tarda vaig parlar amb el president de la Generalitat i per tant li vaig dir al president que estàvem a la seva disposició i que a més des de l'ACM volíem incidir en tot el que era el procés de deliberació de cara a la resposta a la sentència. No obstant això, jo entenc que el que és la proposta de difusió de la resposta pertoca al govern de la Generalitat i a la pròpia institució catalana, però que com és evident se necessitarà pues, aquest punt de legitimació de les entitats sobiranistes, però també de les entitats que representem al món local per a donar-li aquest punt d'altaveu multiplicador. No, per tant, no és un tema d'incís. En dos dies no hem pogut incidir, és evident que en dos dies no hem incidit, però durant aquesta setmana pues, veurem tot el treball que s'ha fet i tan aviat pues, el president de la Generalitat ho cregui oportú, pues, estarem a la seva disposició per a treballar conjuntament amb el que seria la resposta amb la sentència. Deixem abordar una altra qüestió de política del moment. Avui es dissolen les Corts Espanyoles, demà es convoquen oficialment eleccions generals pel 10 de novembre. Els fa patir als municipis aquesta nova convocatòria? Pel que dèiem abans, per aquesta sensació d'inactivitat, de govern paralitzat, i òbviament això vol dir doncs, inversions que no es fan, pressupostos que no s'aproven, etcètera, etcètera. Bueno, fa un moment parlàvem de pressupostos prorrogats de la Generalitat en els últims dos anys. Ara parlem de contesa electoral novament. Una contesa electoral que no té cap altre sentit, pues que no s'han pogut establir les majories polítiques oportunes per a governar, en aquest cas, l'estat espanyol. És evident que l'estat espanyol té un problema important, no només de governabilitat, sinó també d'adequació a lo que seria la resposta a l'anhel català. I, per tant, fins que no abordin de forma clara tot el que seria la qüestió, no? I la problemàtica catalana, serà difícil que hi hagi una estabilitat potent a nivell de l'estat espanyol. Això crec que s'haurà d'abordar amb el pròxim mandat, però malauradament avui hem de tornar a caure en una altra contesa electoral a nivell de l'estat espanyol. Que això què ens comporta? Pues ens comporta el que parlàvem abans a nivell de pressupostos prorrogats de Generalitat. Ens comporta inestabilitat, ens comporta inactivitat política i ens comporta que hi ha moltíssimes necessitats i punts emergents des de les agendes públiques locals que no s'aborden. És a dir, avui tenim pues, una llei d'estabilitat pressupostària que en aquest cas dificulta el que és la gestió ordinària dels ens locals amb tot el que seria els principis d'estabilitat o de la regla de la despesa. Avui tenim pues, una llei de racionalització del món local pues, que fa temps que des del món local se reivindica que s'ha de deixar sense efecte en molta de la seva casuística, perquè també vulnera el que seria el principi d'autonomia local. Uh-huh. Avui tenim una llei de contractació de l'administració pública que afecta clarament el món local i que ens dona un punt d'enquilosament i un punt d'obstaculització en tot el que seria el dia a dia del món local. I, per tant, hi ha una sèrie de reformes legislatives, una sèrie de reformes que s'han d'abordar des de l'agenda institucional espanyola avui, que ens afecten directament al món local i que amb un clima d'inestabilitat política, més enllà del tema pressupostari i d'abordar una sèrie d'inversions, pues fa que no puguis dur a terme aquests compromisos d'inversions que són necessaris i imprescindibles des del món local,
però que a més tinguis un entramat legislatiu amb una necessitat flagrant de modificació o de reforma que no es pot abordar íntegrament i no es pot abordar amb tots els ajuts, donat pues, aquest clima de contesa electoral permanent i d'inestabilitat de l'estat espanyol. Doncs mira, ja que parla de món local, anem a fer una mirada local també i fem un petit gir en aquesta entrevista. Incorporem a la nostra companya de Canal Terres de l'Ebre, la Júlia Albesa. Què tal, Júlia? Molt bon dia. Molt bon dia, Vanessa. I l'incorporem perquè precisament vostè és alcalde de Deltebre, no es passi per alt, vull dir, estem parlant aquí de municipis a nivell de tot Catalunya, però també és alcalde de Deltebre, reelegit en aquestes últimes eleccions del passat mes de maig, amb majoria absoluta. A més, home, si em permet la primera pregunta, en aquest sentit és bastant òbvia, 100 dies de govern municipal, ja quina valoració en fa? Bueno, pues una valoració pues en este cas pues important, no? Una valoració de satisfacció. Nosaltres venim governant durant els últims 4 anys a Deltebre, al municipi de Deltebre, amb minoria. Deltebre mai s'havia governat en minoria, sempre havien hi hagut acords de govern, tampoc no havia hagut mai una majoria absoluta en l'època de partits. Va haver una majoria absoluta l'any 83, l'any 84, perdó, que era quan 83, que era quan hi havia candidatures independents, però en època de partits mai s'ha governat en minoria, però tampoc mai s'ha governat en majoria absoluta. Per tant, durant aquests últims 4 anys hem fet una feinada terrible per ficar Deltebre a una situació òptima, i ara amb aquests 100 dies de govern no és com un govern nou, sinó que és un govern pues, que continuem amb aquesta tasca d'enlairar el municipi del Deltebre, de donar-li aquesta força, de ficar-lo al dia que necessitava pues, per la pròpia inestabilitat política que ha representat els 42 anys d'història del municipi. És un municipi jove amb 42 anys d'història, però que la seva característica ha sigut la volatilitat política i la pròpia línia discontinua de correlació entre forces polítiques. Per tant, això ha portat a que ara sí que li puguem donar aquest punt de solidificació de cara al futur, amb un punt d'estabilitat que també va ser ratificada per la ciutadania el passat 26 de maig. Júlia. Doncs des del Canal Terres de l'Ebre, la setmana passada ja parlàvem, assumint la nova presidència de l'Associació Catalana de Municipis, de renúncies i moviments també a la Diputació de Tarragona, perquè vostè ara mateix assumís la vicepresidència. Com quedarà després d'assumir aquest nou càrrec, la vicepresidència i també la presidència del Patronat de Turisme? Bueno, en este cas, jo el passat mes de juliol vaig assumir, el dia 2 de juliol vaig assumir pues, la responsabilitat de la presidència del Patronat de Turisme, que és una cosa reivindicada des de les Terres de l'Ebre des de fa molts anys, que no només podien dirigir el Patronat de Turisme alcaldes o diputats provincials de la Costa Daurada, sinó també de la marca Terres de l'Ebre, i per tant això va ser un èxit important i va ser un punt d'inflexió important. I a més recuperàvem la vicepresidència per a les Terres de l'Ebre, que feia temps que s'havia dissolt o que s'havia tret des de la Diputació de Tarragona. Per tant, dos temes importants en el que és la configuració de la Diputació de Tarragona el passat mes de juliol. I la veritat és que pues, a mi m'entusiasmava també pues, este repte de representar la Diputació de Tarragona, però també poder treballar intrínsecament en el que és l'àmbit vertebral del Patronat de Turisme de cara a un en aquests propers 4 anys. Però és evident pues, que persones joves com jo, no, pues, que creem en la bona política i en la nova política i que ho diem tots els dies en la nostra acció pública, el que no podem fer és una acumulació de càrrecs, tot i que no seria incompatible. I per això jo el passat divendres, el que vaig dir davant de l'Associació Catalana de Municipis, davant d'alcaldes i d'alcaldesses, va ser que esta propera setmana, esta setmana que avui encetem, prendria el que és efectiu, el que és deixar les meves responsabilitats a la Diputació de Tarragona i centrar-me, com no, en el que és l'alcaldia del Deltebre, que és on tots els ciutadans m'han donat confiança directament, però este punt de supramunicipal dedicar-lo única i exclusivament a lo que seria l'Associació Catalana de Municipis, que penso que necessita pues, d'una dedicació important que combinada amb l'alcaldia de Deltebre pues, fa que no pugui continuar al capdavant de la Diputació de Tarragona. Per tant, me sap greu perquè tenia reptes importants davant del Patronat de Turisme, per donar força també a lo que és la marca Costa Daurada, a lo que és Terres de l'Ebre i a lo que és el propi Delta, però pues, durant aquesta setmana hauré de deixar les responsabilitats a la Diputació de Tarragona. I torno a dir, no perquè sigui incompatible, sinó perquè jo pues, me considero més que polític, me considero un servidor públic,
i penso que el servei públic té coses importants, no? Pues, que has de tindre com a principis bàsics, i en aquest cas és que l'acumulació de càrrecs no és bona i per tant has de donar joc a més gent i t'has de dedicar a allò que fas ben fet per a intentar donar-li valor afegit. No sé si ens donarà temps per fer l'última pregunta. Haurà de ser una pregunta ràpida i una resposta ràpida perquè ens queden 2 minuts. Molt bé. Doncs va, com a última pregunta, un dels reptes també des de, com a alcalde d'un dels municipis que també és molt afectat per la regressió del Delta, li volíem preguntar com està el projecte dels dics submarins per frenar la regressió, que és un dels grans projectes del vostre govern. Pues en aquest cas estem, això és una inversió important que no podem fer com a Ajuntament del Tebre de forma unilateral, sinó que hem de comptar pues, amb el suport de la Generalitat i de l'Estat, i en aquest cas la predisposició tant del Departament de Territori i Sostenibilitat, liderat pel conseller Damià Calvet, com per part del Ministeri, és total. Fins i tot la ministra va visitar Deltebre el passat mes de març per a conèixer in situ i personalment el que seria la proposta de dics intel·ligents. I en aquest sentit ara estem esperant pues, que primera, hi hagi estabilitat al govern de l'Estat i segona que des del Departament de Territori i Sostenibilitat estan buscant les línies de finançament a través de fons europeus que puguin adequar-se a el que seria aquesta proposta per engegar el que seria la prova pilot. Per tant, nosaltres com a Deltebre el que fem és insistir, persistir i no resignar-nos, perquè avui tenim propostes damunt de la taula, propostes efectives que en voluntat per part del govern de la Generalitat i per part del govern de l'Estat, pues això s'ha de materialitzar amb un punt d'inflexió en el que fins ara ha sigut en els últims 60 anys perdre 5 metres de línia de costa de forma mitjana anual. De lo que són les platges i la costa de Deltebre. Doncs ara sí, senyor Soler, ho hem de deixar aquí. S'acaba ja el temps d'aquesta conversa força interessant i amb uns punts de vista també interessants. Gràcies per haver-nos atès aquesta estona. Que vagi bé, senyor Soler. Moltes gràcies a la xarxa de televisió per donar cobertura, en aquest cas, a lo que és la força del municipalisme gràcies. Català a través de l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies. Júlia, també moltes gràcies des de Canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé, molt bon dia. Molt bon dia. Tornem demà a les 7. Que vagi bé.